Dels homes que acabaven, que no sé com seria allò, com seria quan acabaven tan fondo. Acabar, hortalesa? Sí, sí, però... Ah, a cop i repic. Sí, acabaven, que jo me n'arrecorde. Haves derrampat? Sí, acabaven i se fent un marge i fent una profunditat, quizà, de... No, el llegó, el que donava, entre la xina, però allò era tot el dia a cop sí. i repic. A cop i repic. I tenien unes pinelles... que allò pareixien de ferro. Sí, acabaven així anar per acabar a fondo. Perquè no havien... pantaló llarg llançaves a petra i no en tenies altre. I la pell creixia. Bastant. I entonces, saps com s'ensenyaven? Perquè el teatre de llaurar era igual que en bicicleta. Tens que tindre un equilibri. Te fem els pares buscar un caragol mort i ell t'aguantava sobre la ballesta i ell damunt i te porrejava i allò t'ensenyava a conduir el aladre. Fíjate, pareix que i siga entonces, tan fàcil. A tot el dia surt per allà, luego surt per aquí. I jo quan venia a la nit jo calculé que 20 quilòmetres sí que havia set. Luego l'aladre té dos utensilis, això és la rella, i el pic és igual, però és més ample, que això se gastava per quan el terreny estava dur. I el pic, quan hi havia broseta, perquè la broseta anava tallant-la, perquè això la brossa no la, no la castigava, no la matava. Luego, en ma casa i en moltes cases, havia forcat. Forcat eren dos mules, que entonces feien més guaret, feien el treball més... més gran que en aquestes soles. I així era el dia, així era l'any, passaves l'any llaurant, mateix al carrissal, t'anaves a llaurar i estaves en una llenca llaurant dos o tres dies i sé que acabaves, darrere estava el carrer naixent. Un treball també molt, molt dur, però és el que havia, també estaven les vertederes, que era per fer més guaret, o se tiraves basura, que se tirava entonces molta basura de fem que diem al bancal, per a la vertedera voltejava la terra i secava el fem amagat i no se secava. Ve una mula, o ve un cavall, sempre en animals grans, en animals més xiquicos també se llaurava, però no fer res, fer un carrilet. Palla vaques també, entonces vingueren les vaques i entonces les vaques ja era una llaura més forta. I també en el camp d'ells hi havia un pall de bous, un pall de bous que en el de remor es tenia el tio Alonso. I allò era un treball molt dur, l'únic que el que tenia bous tenia que donar-los feina tots els dies, perquè era un animal molt bravo. Si el tenies una setmana sense treballar perquè estava plovent, luego sé que s'acabes i hi ha que llevar molt de cuidado, perquè eren molt bravos, perquè tenia que estar tots els dies treballant.